El calco és la raza autòctona més maltratada en Espanya. Nosaltres hem decidit ser casa d'acollida. De nou boregós a tres. El Wheel of Cats Market és un mercat benèfic handmade. Tots els diners que es recapten són per vetllar pels gats. Hi ha molta gent amant dels gats a Barcelona. Hi ha molta gent que li agrada el handmade. Estem al Born y comença el Perro Walk per locals pet friendly. Vamos a intentar hacer fotitos a nuestras mascotas. Són dos passions, la gossa i la fotografia. La gent, quan pensa en una ciutat de 2 milions de persones com és Barcelona, pensa que no hi ha biodiversitat, que no hi ha fauna, però realment no és així. No cal anar als Pirineus, per exemple, a trobar-te certes coses que aquí hi són.